totes i tots, una setmana després de les eleccions del passat 28 de maig, seguim repassant què és el que va donar de si aquesta nit electoral. Avui ho fem des de la ciutat d'Oliva, una ciutat d'Oliva on venen canvis, on s'avecina canvis el pròxim 17 de juny, i és que Projecte Oliva guanyava les eleccions municipals i ho feia d'una manera contundent, així que volem parlar en qui serà la futura alcaldessa de la ciutat en unes setmanes, la candidata de Projecte Oliva, Yolanda Pastor. Benvinguda, enhorabona. Moltes gràcies, Rocío, un plaer estar així. Gràcies per la visita. Diem, encara no eres alcaldessa, però tot apunta que, evidentment, si no n'hi ha ninguna qüestió molt, molt, molt diferent, que no es preveu un pacte entre quatre forces de tants diferents àmbits polítics, Projecte Oliva en 10 regidors arriba per fi al govern local. Sí, efectivament, jo crec que no hi haurà sorpreses i Projecte Oliva està fent una primera valoració i una primera ronda en totes les forces polítiques que concorrien a les eleccions i que tenen representació, que en breu, doncs, bueno, ara no podem adelantar massa, però nosaltres intentarem sempre fer un govern en consens, un govern amb molta participació i que de segur serà el millor per aportar endavant a la ciutat d'Oliva. I ha assimilat això de que va ser alcaldessa de la seva ciutat? Pues si em poso la mà en el cor, no. No, perquè com que jo ja venia de ser regidora durant molt de temps, pues la gent sí que diu alcaldessa, alcaldessa, però jo no ho tinc assimilat. No? Jo crec que al final tinc una sensació un poc estranya, la gent està molt volcada en mi. Des d'ací vull que agrair personalment a tota la gent que tots els dies em veu pel carrer i no puc pegar un pas, no? Perquè per a mi és molt important. No? Jo crec que aquestes mostres de suport i de carinyo em donen la força suficient per a seguir endavant, no? Perquè sé de la responsabilitat que tinc i jo crec que vull disfrutar-me aquestes setmanes, no? Compartint en la meva gent, en els veïns i veïnes del poble, quan vaig pel carrer, aquestes mostres de suport, d'ànim. I bueno, jo crec que entre tots, Yolanda Pastor serà una ciutadana més i que intentarà pues, estar amb ells i portar les coses endavant. Després d'aquest resultat, esta setmana la seva vida ha sigut un terratrèmol per complet. Sí, jo crec que encara, sempre quan te presentes a unes eleccions, pues, bueno, són moments de nervi, de tensió, preparar tota una campanya electoral. Nosaltres som un partit menut, un partit de persones que pràcticament ens hem fet tots nosaltres. Preparar també el míting que va fer al Centre Polivalent, que es van acompanyar més de 1.000 persones. D'ací agraïs als que van estar i als que no van poder estar. Però jo crec que al final, pues, bueno, entre tots farem les coses bé. Com, ara entrarem en el que és matèria, del que és el programa, el que vol fer les negociacions dels altres partits, però el moment de la nit electoral, aquest recompte, com el viu? El viu en la seu, en els seus companys, o com ho viu? Bueno, va ser un moment emocionadíssim perquè durant tot aquest dia va haver molta tensió, perquè vas per les taules, la gent ens saluda, però nosaltres notàvem la sensació de que la gent estava amb nosaltres. No? Jo crec que arribar al Projecte Oliva, aquest dia, la gent no tenia complejos en dir-te, Yolanda, jo ja he apostat el meu granet d'arena, jo ja he votat per vosaltres. Xiquets menús que em ven pel carrer i recorde l'anècdota de Pablo, que sí que la vull contar així, un xiquet que no podia votar i anaven els seus pares i quan em veu entrar al col·legi electoral em dona el sobre en la meva papeleta. Entonces, totes aquestes mostres de carinyo i de suport pues, donen molta confiança i després d'aquest dia bueno, la sede va començar a omplir-se de gent, de gent, de gent. Conforme anaven els meus apoderats, que estaven en les taules electorals, anaven acudint, conforme anaven tancant els col·legis. Bueno, pronte el resultat va ser apoteòsic, no? Perquè evita que pronte els números donaven que els resultats eren molt bons. Jo estava fora perquè dins no podia estar, no podia estar allí i de repent, claro, vull dir, 10 regidors, això va ser algo que no mos va assombrar a tots, sabíem que podien traure molt bon resultat, ho comentàvem antes, Rocío, vull dir, jo, en la situació que tenien, sabíem que podien traure o molt bon resultat o molt poc, no? Però, bueno, va esclatar la il·lusió, l'alegria, i sobretot perquè havien sigut capaços de que el poble ens demanava un canvi, no? I jo crec que vam saber il·lusionar i tindre l'esperança de millorar la nostra ciutat entre tots. I això per a nosaltres era molt important i un resultat, bueno, un resultat molt bo per a poder governar en minoria o en qualsevol força política. Quan feia aquest recompte, les paperetes de Projecte Oliva no parava de pujar el montonet. Parlem d'un més d'un 42% dels vots, que és el que donen aquests 10 regidors, però per darrere la segona força més votada és el Partit Socialista en un 18% dels vots. És que la diferència és molt abismal. Sí, efectivament. Jo crec que tot això ve també un poc perquè al final hi ha un històric, i entonces la gent ha vist que Oliva necessita i passa per un altre govern.
I crear cada sobre, cada papeleta nostra és això, no? Un bo d'il·lusió, un bo d'esperança, un bo de confiança. I en Projecte Oliva hem vist aquest grup de persones capaç de tirar el poble endavant, perquè bueno, al final la gent premia o castiga. I el que ha fet el poble és premiar a una força que ja va guanyar fa 4 anys i que no es van deixar governar, no? I allò no s'ha oblidat. I no s'ha oblidat i la gent ens ha dit amb més gana i més alt estem en Projecte Oliva. Necessitem de vosaltres per a canviar el rumb de la ciutat. I això és cada papeleta d'il·lusió i esperança. Això era lo difícil. Han passat 4 anys i el poble podia oblidar aquell dia de la investidura que recorda perfectament com minuts abans tot va pegar la volta i Compromís va decidir pactar en el PSOE quan tot estava tancat en Projecte Oliva i vostè anava a ser alcaldessa. El poble no ha oblidat i és més, ja no és que ha premiat soles a Projecte Oliva, sinó que ha castigat. I lo difícil era que després de 4 anys el poble tinguera memòria per a saber valorar això bé, no? Efectivament, jo crec que el poble ha demostrat que sap el que vol i que és un poble i una ciutat que està a l'altura de les circumstàncies. En el 2019, quan Projecte Oliva va guanyar amb 6 regidors, la força més votada, hi va un pacte en Compromís per a portar endavant i seguir continuant treballant conforme havien fet aquesta legislatura, perquè Projecte Oliva al final el que tenia era la carta de presentació de la gestió. Recordeu-se de tot el tema edificant, dels col·legis i totes les millores que van fer. I ja vam intentar sanejar l'economia local i tirar endavant junts. I en el 2019, pues, bueno, Projecte Oliva va triar a Compromís perquè venia de 4 anys molt bons de gestió. I bueno, pues, tot això, 10 minuts abans del pleno d'investidura, salta per l'aire. I sobretot salta per l'aire per un pacte de conveniència i de poder, no en un pacte per millorar la nostra ciutat. Nosaltres, el pleno d'investidura, que jo recordo aquell dia molt amarg, així com recordo este, i mai podré agrair al poble el que m'ha donat, aquell dia va ser per a mi horrorós, perquè, clar, després de tindre-ho tot engestit, saber que tot volava, i al final era un pacte que tenia un resultat. Tenia una direcció general. El canvi d'aquest pacte va ser una direcció general on David González se mana a la València per a ocupar pues, bueno, un càrrec per a nosaltres de xiringuito, una suculenta quantia econòmica, sense pensar en que el poble no anava a prosperar. I efectivament, i desgraciadament, així ho han dit, no? Els 4 anys que han passat. Hem vist dos governs enfrontats entre si, que no es parlaven, que per a ells el més important era pues, el seu poder, mantindre's en el poder. I al final el resultat ha sigut una ciutat abandonada, una ciutat sense futur, una ciutat bruta i sobretot una ciutat que ha perdut el rumb, la planificació i l'organització des de l'Ajuntament. I per això la gent ha vist i ha patit en mi i en el meu grup, no? Perquè al final quan veus els resultats dius és que la gent patia en silenci, que Yolanda Pastor no havia arribat aquest dia a ser alcaldessa del seu poble. I per això aquests resultats, i jo des d'ací estic orgullosa del meu poble i estic orgullosa de la gent, perquè jo crec que entre tots hem format aquesta gran família, però aquest moviment social que portarà el trellat i l'ordre a la ciutat d'Oliva. Ese capítol més amarg queda per a la història, però vostè pot dir que ha guanyat 2 eleccions consecutives i això no és fàcil per a un partit que és municipalista, que naix d'ahir i que no porta darrere un suport i ni un número de vots que arrastra de partits a nivell autonòmic o a nivell nacional. Sí, perquè cada poble i cada ciutat té la seva casuística. I Oliva, nosaltres teníem molt clar que per posar ordre tenia que haver un partit local. Un partit local que no depenguera de ningú d'edat, perquè al final està molt bé els titulars, no? És que si no hi ha ningú a València o a Madrid no arribarà res a Oliva. Doncs pues a Oliva no ha arribat res. I quan jo vaig estar en la regidoria d'Educació, que vaig portar més de 5 milions d'euros a la ciutat d'Oliva, del ple edificant, va quedar clar que a València no el pregunten de quin partit eres. Ells gasten aquesta frase, aquesta teoria per a sumar vots, però al final el resultat ens ha dit molt clar que Oliva passa per un partit local, com és Projecte Oliva, que la gent, el poble ens demana per segona vegada i amb més força, com bé tu dius, Rocío, que està amb nosaltres, que ens demana, per favor, trellat i ordre a la ciutat d'Oliva. I la gent ho entén, Rocío. Jo, aquests dies que he anat pel carrer, la gent entén com està el poble i quina situació ens deixen per a governar. Però, pese a tot, la gent està amb nosaltres. I això és molt important. I la gent sap, em coneix, tinc un grup de persones molt preparada i sap que ens deixarem la pell, que nosaltres trobarà esforç, dedicació, constància,
perquè Oliva no pot estar 4 anys més en governs de PSOE Compromís, perquè el resultat ja hem vist quin és. I veurem el que ens trobem, perquè això també serà un altre capítol. Quan entrem, si tot va bé el dia de 7, veurem què ens trobem a l'Ajuntament d'Oliva. El futur més immediat, després de que passi aquest dia de 7, imagina que serà, perdó, veure com, quina és la situació actual de l'Ajuntament. Sí, efectivament. Nosaltres, com bé han dit abans, este govern es va trobar un ajuntament sanejat, un ajuntament en deute zero, un ajuntament amb més de 6 milions d'euros per a poder gastar. És cert que la pandèmia, el govern nacional va llevar les regles fiscals, amb la qual podien gastar tot el que volgueren, sense ninguna finalitat. És a dir, allò que el govern creia que era necessari, i hem vist com han maquejat 4 parcs i 4 jardins i no han fet res. Per tant, la gent també sap que el treball i l'esforç de la gent, del ciutadà, no és per a que el govern faci autobombo i propaganda. El govern d'Oliva li ha sobrat fotos i la gent vol això, un govern pròxim i que poquet a poquet vagi solucionant els problemes de base que té la nostra ciutat. Oliva està molt bruta. Entonces, jo sí que tinc clar que faré una auditoria. Tinc molt clar que la gent ha de saber en quina situació es troba l'Ajuntament d'Oliva, perquè serà el punt d'eixida de la nostra legislatura. La Via Ronda, una obra que està tota la Via Ronda oberta en canal i està per a l'obra. El passeig Gregori Mayans, una remodelació d'una unitat d'actuació que no està desenvolupada, que el vial l'han fet de 3 metres, han llevat les zones d'aparcament. Parle de, perquè la gent ens entenga, el que és davant del Mercadona Nou que han fet. Totes aquestes obres, això no es pot treballar a Xina. Jo crec que hem de posar ordre, trellat, prioritats, el sostre de l'Ajuntament. 4 anys en goteres i no s'ha solucionat. Això comporta gastar-nos més de 500.000 euros en una legislatura en lloguers. L'administració local, l'Ajuntament, no funciona. Un permís d'obra un any, un vado 8 mesos. Hem d'agilitzar l'administració. Hem de solventar tots els problemes enquistats, urbanitzacions per acabar, urbanitzacions per recepcionar, voreres, trencaes, brutícia, el plec de la basura, de la replegada de FEM, també està a punt d'entrar. Hem de veure com es canalitza totes les coses. El Teatre Olímpia. Fa anys que es parla del Teatre Olímpia. Com es poden mobilitzar 10 milions d'euros en una legislatura sanejar econòmicament i no fer una fulla de ruta de necessitats reals i estructurals de la nostra ciutat. El Teatre Olímpia és el primer que es tenia que haver fet. S'ha tancat, ja no tenim ni cine a la ciutat d'Oliva. I això és el que la gent ha castigat a qui estava i ha premiat a Projecte Oliva, perquè Projecte Oliva sempre ha treballat en un ordre de prioritats, perquè si no, de què ens serveix fer un parc més si no podem mantenir el parc que tenim? Oliva no passa per fer més coses. Oliva passa per saber el que tenim, econòmicament què és el que podem gastar, com ens han deixat els comptes, com estan les obres que estan per finalitzar, com he dit, el Via Ronda i el passeig, entre altres, i anar fent les coses que són prioritàries. Teatre Olímpia, acabament del passeig Joan Fuster, la platja, la mitja galta, el consultori. Hi ha coses que no poden permetre's de fer coses noves i tancar les coses velles. Com és possible que un partit s'atrevisca a dir que va fer un auditori quan l'ampliació del Conservatori Josep Climent ha sigut incapaç de fer-la tenint els diners al poble que jo es vaig portar i tancant un Teatre Olímpia i anar a veure presentacions falleres en caires de plàstic al polivalent? Vull dir, Projecte Oliva no pot fer un auditori si el Teatre Olímpia està tancat. Aprofitem el que tenim, arreglant-lo. És que si no, ho tancarem tot. No hi ha manteniment. Els parcs estan, bueno, n'hi fem un o nou, però i els altres no es mantenen. Però és que aquest nou, d'ací un any, ja està vell. I això és el problema que té la ciutat d'Oliva i és el que la ciutat d'Oliva ha castigat. Els que estaven, perquè bueno, ells han gestionat, i jo sí que vull que quede molt clar, en una legislatura única econòmicament. Que això és el que a nosaltres es sap molt de mal, perquè han pujat impostos. L'IBI un 14% més. La desmesurada pujada de la taxa del FEM per a l'any 2024 passa a quasi un 240% als comerços i als hostalers. Con lo qual, la gent no podem malgastar els diners que la gent paga en impostos, perquè l'única finançació que té l'Ajuntament és per impostos
i per el que ens donen estat en tributs i subvencions. No hi ha res més. Si gastem per damunt de les possibilitats, després, per a fer front a pagar la llum, tindrem que pujar impostos. L'última modificació de crèdit, que el PSOE no va apoyar a Compromís, era per a pagar gasto corrent. Això què denota? Que el govern que han tingut fins ara, PSOE Compromís, han tingut un gasto desmedit del capítol 2 i no poden pagar ni la llum ni les subvencions nominatives i no han fet pressupost. És a dir, la llei obliga a les institucions a fer un pressupost en el que siga gastos i ingressos. Si m'ho passem, després els números no quadren. Per tant, deixa la trista situació que té l'Ajuntament. Però anem a posar ordre. Això no vol dir que ens costarà, perquè tornem a començar de menys, però no passa res. Tenim la capacitat. I si saps el problema, el que no pot ser és no posar solucions. Projecte Oliva posarà solucions, cosa que el govern, el que ix, PSOE Compromís, barallats entre si, doncs, bueno, han tingut cada un la seva prioritat. Una prioritat de lluir-se, un compromís que tenia l'alcaldia, sumís a un partit socialista que aquell pacte va portar. Tens l'alcaldia, calla i jo gastaré. Però cuida on el gastar. Hem de gastar entrellat, perquè ara veurem què és el que ens han deixat i com anem a fer front a tots els empastres que sumen a el que ja teníem. Perquè cal recordar que les alcaldies són de compromís fa 20 anys que les tenim a Oliva. Per això jo crec que la gent s'ha bolcat plenament en un partit local, un partit que és per a les persones, que és per a solventar els problemes i no crear més problemes. Agilitat en l'administració, el Departament d'Urbanisme s'ha de posar ordre, s'ha de fer un nou pla de recursos humans, saber cada departament, la gent que està, què està fent, què no està fent, a quin departament millorar i quin llevar gent. Hem de fer una reestructuració de personal. L'Ajuntament d'Oliva no funciona. No funciona perquè no hi ha gestió política. Quan un regidor li donen una àrea, espera que gestioni el seu departament. I el primer que té que fer un regidor quan entra a una corporació que es conforma nova és dir, què tinc jo en el meu departament? Esta gent. Cada un què és el que fa? Perquè a vegades el funcionari no té culpa, li se dona la culpa a ell, és que el funcionari no treballa. No. L'èxit de Yolanda Pastor va ser treballar junt als funcionaris, però de vegades el funcionari necessita que el regidor li diga quina finalitat té el departament i millorar allò que està mal. I això és feina del polític, per això estem. Per això estem dirigir, planificar i solucions. I el poble mos ho agrairà a tots. Que es diga què és el que necessiten d'ells, en aquest cas els funcionaris. Efectivament, efectivament. Tenen por de trobar-se els comptes buits, perquè en tot això que vostè diu que vol millorar i que vol dir, el difícil serà tindre els caixos buits i no poder tirar res endavant. Per acabar aquest any va ser molt dur. Va ser molt dur. Ells han gastat per damunt de les possibilitats. Això no vol dir que ningú s'ho hagi emportat, però el que vol dir és que si gastes per damunt de les possibilitats, és a dir, si a tu et toca la loteria avui i et toquen 6.000 euros i te'n gastes 20.000, doncs, bueno, doncs aquesta diferència és la que deus i no pots fer front als gastos. És com, entonces, nosaltres sabem que el capítol 2 no ha hagut pressupost perquè no poden quadrar els comptes. Això, s'han gastat més diners per damunt de les possibilitats. L'Ajuntament té els diners que té i has de fer una planificació, per això està el pressupost. De cada capítol, els diners que tens. No s'ha fet. I quan no es fa un pressupost és perquè no es poden quadrar els comptes o perquè no han entrat a un acord. En el 2020 va ser la primera vegada que la senyora Morell, regidora d'Hisenda, no va portar un pressupost. Això vol dir que no es van posar d'acord o que els comptes ja no quadraven. Perquè, vull dir, els exercicis econòmics en aquesta legislatura i nosaltres venim denunciant-ho durant els 4 anys i els advertíem. Cuidao en com gasteu. Cuidao en com gasteu. Arribarà un moment que no es podrà. Doncs ja està la fallida. I econòmicament hi haurà una gran fallida. Però Projecte Oliva, Yolanda Pastor i el seu equip, el mateix que vaig fer un míting dient qui era i el que volia, sense demanar res a canvi, és a dir, els peus a terra. Nosaltres no anem a fer res diferent. Anem a millorar el que tenim, que la gent estiga orgullosa de viure al seu poble. Doncs farem una reunió i la gent, tots sabran les situacions, la situació econòmica que té l'Ajuntament. Com estan totes les certificacions d'obra que s'han fet? Què és el que es deu i què és el que no es deu? La gent del poble ho sabrà.
nosaltres no farem res fins que no tinguem clar quina situació ens trobem a l'Ajuntament d'Oliva. Perquè obres paralitzades, els comptes que no quadren, pressupost per fer, plantilla de personal per aprovar, doncs, bueno, doncs el panorama, Rocío, este any va ser dur. Va ser dur. Però sempre treballarem al costat les associacions. Com pot ser que encara n'hi hagi gent que no vagi a cobrar les subvencions de l'any 2022? Les associacions viuen de gran part dels diners d'aquesta subvenció que reben dels ajuntaments. Efectivament. I ells fan la festa. És a dir, no hi ha agenda en l'Ajuntament. L'agenda la porten les associacions festives, culturals, que des d'ací vull que agrair-los tot l'esforç que estan fent i que van darrere dels ajuntaments, necessiten diners. Entonces nosaltres ens comprometem públicament a fer el pressupost com cal i a la firma dels convenis pagar el 50%, adelantar-los els diners. Com pot ser, com bé he dit, és dir, encara no s'han pagat totes les subvencions de l'any 2022 i les associacions ja han fet el gasto. És que darrere d'això n'hi ha moltes empreses que subministren. Que tenen que cobrar. Que tenen que cobrar. I ells fan, clar, ells fan la seva activitat i fan un teatre així, sí, fan això, però necessitem molts diners. Per tant, el primer és canviar això. Canviar això. És a dir, el 50% a la firma i la resta a la justificació. Fer un pressupost al mes de gener, com cal, seriós i que siga realista, conforme nosaltres portàvem en el programa electoral. Un programa electoral realista, senzill, però de necessitat. I si no som capaços de fer això, tornarem a fracassar. Però sabem el problema que té Oliva i anem a solucionar-los. Un darrere de l'altre anem a solucionar-los. I la gent, el que parlàvem abans, Rocío, la gent de molt pel carrer i en diu, Yolanda, quina situació vas a trobar-te? La gent és conscient. Sap que... La gent és conscient i per això jo tinc aquesta tranquil·litat de que la gent sap com soc i sap el que vaig a trobar-me. Perquè la gent veu que està tot parat. La brutícia. No podem viure en un poble tan brut. No, la gent no s'ho mereix. Totes les famílies paguen impostos i fan el sacrifici. Com pot ser que l'Ajuntament estigui tan lluny de la realitat? Però, clar, el centre, el poble, les persones i els problemes. Obrir l'Ajuntament a la ciutadania. Vull dir, jo crec que al final un polític el millor regal és que compten amb tu i que es pugui solventar el dia a dia. Un ciutadà no pot anar a l'Ajuntament i tindre el problema que entra més del problema que jo li doni. Això no pot ser. Té que ser les coses solventades. Efectivament. Què li demana la ciutadania pel carrer? La ciutadania... Que segur que aquests dies, quan l'han vista, a banda de donar-li enhorabona, li han demanat que faci alguna cosa. Pues he de dir que, per la meva manera de ser, perquè jo m'agrada molt pues, gestionar i en coneixen, la gent em diu que paciència. Fija, Rocío, si la gent és conscient i en diu, Yolanda, tranquil·la, poquet a poquet, no t'agobies. Per això jo dic que jo tinc un gran carinyo a la gent del meu poble perquè és que ningú m'ha demanat. Ningú m'ha demanat. Jo he vist mils i mils de persones i la gent tota m'ha dit, Yolanda, estem amb tu, tranquil·la i poquet a poquet. Entendrà que si al principi n'hi ha que veure la situació econòmica i que no s'avança en qüestions de fer coses, entendrà que és la situació que vostè arreplega, entenc, per aquest feedback que li mostren. Efectivament, i jo crec que per això la gent és conscient i per això el resultat electoral de Projecte Oliva, perquè la gent és conscient del que ha passat aquesta legislatura a l'Ajuntament d'Oliva. I per això la gent en demostra això, les mostres de carinyo, les mostres de suport, i poquet a poquet, Yolanda, no vulguis fer en un mes el que ells t'han desfet en 4 anys. I la gent això, jo ho entenc, està clar que nosaltres no anem a conformar-nos en aquesta tranquil·litat de dir no, anem a posar tot de la nostra mà i rapidet. Però sobretot, ordre, situació de com està tot i a partir d'ahir començarem a treballar. En el Departament Econòmic, Educatiu, perdó, que vostè va portar quan estava al govern fa 2 legislatures, va impulsar moltes coses, sobretot l'edificant ja es posava en marxa en aquell entonces. Ara què es trobarà, anys després? Després de 4 anys d'haver deixat aquest departament, que ara torna a mans de Projecte Oliva, suposadament en alguna regidoria. Pues mira, Rocío, menys el pla edificant d'un centre educatiu, la resta estan per fer. És a dir, jo, conforme em vaig deixar fa 4 anys el pla edificant, queda per fer l'ampliació del Conservatori Josep Climent, l'ampliació dels aularis, més que l'ampliació, la creació dels aularis i el nou gimnàs de l'Alfadalí i la construcció del nou gimnàs del Gregori Mayans. Això jo vaig deixar aprovat, les memòries, en
març del 2019. Les eleccions eren en maig del 2019. Avui encara està tot per fer. Però no és que estigui tot per fer, és que quan no s'ha fet, i després del tema de la pandèmia i la guerra d'Ucraïna, els costos van pujar, es va haver de renunciar al pla edificant i ara han vingut 2 milions més per a cobrir el gasto en la puja. Si el pla edificant, quan es va conformar el govern PSOE Compromís en l'any 2019, s'havia tingut com a prioritat, avui estaria tot fet. I aquests 2 milions la conselleria no s'havia hagut de canviar a Oliva, perquè al final la conselleria els diners també són de tots. Els nostres impostos són tributs per a tots els organismes. Con lo qual, jo crec que el que va fer la senyora Morell és dir, va dir, és una percepció nostra, jo ho vaig denunciar a Xina. Esperemos al pla edificant, jo el tinc tot a prova que m'ho va deixar la senyora Pastor i l'últim any de legislatura el posarem en marxa. I no ha eixit. Per això de que si el faig ara la gent s'oblidarà. Venen aquestes variables que no tenies controlades i en política les coses també es paguen. I està tot per fer. Tal qual me'l vaig deixar jo el pla edificant menys en un centre educatiu, la resta està per fer. L'ampliació també, la millora de l'EPA, l'escola d'adults, que jo també la vaig poder incloure dins de les memòries que en aquest moment. I, per tant, està tot per fer. El que sí que hem vist és entrar moltes plantes a les escoles i decoració. Això sí. Per això la gent castiga tant. Perquè al final, en els impostos, no és per plantes, ni quedar bé, ni fer maquillatges. Problemes de base i problemes estructurals. I el pla edificant, menys en un centre, està tot per fer. Per tant, si Projecte Oliva arriba i agarra la delegació d'educació, que segur que sí, tornaré a agarrar el mateix que em vaig deixar en el 2019. El mateix. És del que més li dol, per lo que veig, no? Perquè vostè ha lluitat molt per totes aquestes coses, els centres educatius, el que han demanat les AMPES, el que han demanat els col·legis, i ara ha vist que no ha avançat el que vostè voldria. Sí, efectivament, perquè jo entro en política com a mare de 3 fills i sobretot perquè, ja ho ha dit moltes vegades, ha contat un poc la meva història del per què entro en política. Jo entro en política perquè el meu fill major té 23 anys i quan jo el porto a l'escola en 3 anyets veig una escola abandonar, una escola que jo dic així, l'Ajuntament que fa. Jo em vaig ser presidenta de l'AMPA i tot allò, i tota aquesta manera de treballar em va portar a que em van proposar d'entrar en política i jo vaig entrar. I vaig entrar en una pregunta, per què el meu ajuntament no fa el que li correspon? Que és tindre les instal·lacions en condicions. Sí. I bueno, vaig tindre la sort de quan era regidora, que va néixer el pla edificant, i jo me'n vaig anar a València, es va aprovar pel plenari per unanimitat, i això parlàvem de l'any 2018, desembre del 18. Clar, quan en 3 mesos sóc capaç de fer memòries valorades de tot, juntant les ampes, les direccions, de les necessitats que necessitava cada centre, jo m'ho deixo aprovat i 4 anys després està tot per fer en els diners en el poble, quan tu no entra en política i lluita per això, no? Perquè, per els xiquets, però són el futur. Les escoles, jo no les vaig fer. Jo me les vaig trobar brutes, abandonades. No les gestionava. Un departament d'educació que d'ací agraeix tot l'esforç i tota la tasca que fan diària. I 4 anys després arriba, perquè jo em va doldre molt, jo tenia molta il·lusió, i vaig dir, ja no podré acabar el pla edificant, no? Recordo, eixe pleno d'investidura. Però és que ara està tot per fer. Tot per fer. I, a més, em vaig posar a la disposició del nou govern, perquè jo sabia el que mos jugàvem en el pla edificant. I vaig dir, mira, jo que l'he treballat, vosaltres heu fet un govern, jo estic a l'oposició, però em poso a la vostra disposició. Es va donar igual. Però és que no perd Yolanda Pastor. Perden els xiquets. I ells després també han perdut. Perquè la gent ha vist que no han fet el que es tocava. Per tant, doncs, bueno, continuarem i el primer que he de fer, o sí, és el pla edificant. El pla edificant. Tirar endavant i recuperar el que es va quedar a mitges. Tot allò vindrà després d'aquest dia d'essa, de que passi la investidura. Arribat ara el moment més immediat, present ja, vostè és més de... S'ha quedat un regidor de la majoria absoluta. Vostè és més de voler continuar endavant en una majoria simple o buscar un pacte que té diverses possibilitats? Jo crec que els pactes, el primer que hi ha que fer són pactes de persones. Perquè al final, si tots sumem en la mateixa direcció, jo sí que vull, al final, pues, ser una alcaldessa per a tots. Ser una alcaldessa que totes les forces polítiques sumem sense crispacions i sense odi, jo crec que això és el més important.
Ojalà pugui ser així. Jo crec que la gent ha parlat molt clar del que vol i al final nosaltres estem ja ara en negociacions, parlant en tots els grups, crec que és el primer que he de fer, escoltar-los, que ells facin la seva valoració del que ha passat. Per a mi és molt important que cada grup faci una autocrítica i que vega el que ha passat, que reconega el que s'ha fet bé i el que no s'ha fet tan bé, però que isca d'ells, perquè jo crec que això són punts d'eixida que al final podem sumar tots i anar a una governabilitat sincera, sense nervis, sense crispacions, i que al final el que interessa és aquest pacte de ciutat, aquest pacte de persones. Per tant, nosaltres tenim una majoria suficient per a poder governar a soles, conforme diu Rocío, però jo crec que al final Projecte Oliva i jo, que encapçalaré l'Ajuntament, hem de fer un pacte sensat i un pacte estable. Crec que és el millor, perquè, com he dit, si un entra a un ajuntament on tot està fet, doncs, bueno, doncs no hi ha tant de problema. Però jo necessite de molts acords perquè ni tinc pressupost, ni tinc plantilla de personal, panorama és el que és i, per tant, jo crec que necessite un govern estable per a poder tirar endavant. I sempre tendiré la mà a tots els grups que tenen representació, no per el bé de Yolanda Pastor, per el bé de la ciutat d'Oliva, que ens demana que, per favor, siguin capaços d'unir-nos i treballar tots junts en la mateixa direcció, però ells tenen que saber el que no han fet tan bé. Jo és veritat que ja m'he sentat en alguna força i, per exemple, en Compromís, pues, l'alcaldessa en funcions assumeix la derrota per aquell pacte que va haver, no? I jo crec que això pues, també li honra d'humilitat, encara que un poc tard, perquè quan David González se'n va a València, jo sí que li vaig dir, Yolanda, és el moment de reconduir la situació, el poble mos ho demana. Ella va considerar que no era necessari, però ella assumís la derrota perquè, bueno, ha sigut un PSOE que ha governat a soles pràcticament i, bueno, i el pacte aquell de traïció, un pacte de poder, sobretot per mantindre les forces polítiques a València, doncs, bueno, doncs és a passar factura. En aquest moment li va oferir que desfer el pacte en PSOE per a anar en Projecte? Mai. Jo no li vaig dir això, li vaig dir estem a l'oposició, jo no el demano res a canvi, però el tendeix la mà. Jo crec que al final en política no hi ha ni que exigir ni demanar-los que trenquen. És un govern que es conforma. Jo ja havia passat la meva travessia del desert, jo ja havia passat la meva traïció, el meu dol, però li vaig dir, ara se'n va el número 1, tens tu la sort que eres la número 4 d'entrar com a alcaldessa, perquè això és, jo crec que és el regal més gran, no? Que una persona que es dedica a política pugui arribar a ser alcaldessa del seu poble, però sí que li vaig dir a la senyora Navarro que tenia l'oportunitat de tendir-nos la mà i nosaltres treballaríem al costat d'ella a canvi de res. Érem regidors, estàvem en l'oposició, han fet crec que una oposició constructiva, sempre al costat d'ells, hem fet moltes propostes al govern, que a vegades no s'han tingut en compte, bueno, a vegades no, quasi mai s'han tingut en compte, sempre pensant en el benestar i el bé de les persones, mai en el nostre propi, perquè nosaltres no es devem a ningú més que al poble. I això, doncs, bueno, fins ara no s'ha tingut en compte, per això el poble ho ha tingut molt clar. Jo crec que el poble, al final, ha sumat a la família de pro, i som, bueno, pues, més de 5.000 persones que juntes, no Yolanda Pastor. Yolanda Pastor porta més de 5.000 persones darrere de mi. Jo sóc la cara d'aquesta gent. Jo no sóc ningú sense aquesta gent. I jo crec que això és el bagatge que tenim i l'esperança de fer les coses bé. Tornant a aquests pactes, a aquestes negociacions que té que posar ara en marxa, a lo millor aquesta majoria absoluta dona la tranquil·litat per a governar, es valora l'opció del Partit Popular, es valora l'opció d'UCIN, que són les més semblants als projectes que pot portar endavant Projecte Oliva. No sé si el Partit Popular pot gastar de pressió el fet de que com ells van a governar en la Generalitat, per lo que dia vostè també al principi de que un govern d'allí fa que les inversions vinguin al poble, encara que vostè dia que en aquest cas no ha passat en aquesta legislatura, però no sé si ell pot gastar això de dir si ven nosaltres farem que els diners vinguin a Oliva. No, jo, per a mi no té que ser un aspecte de triar al PP o no. Jo crec que al final nosaltres anem més inclinats per el tema de coincidir en el programa electoral, per el programa electoral realista, perquè al final el que estem així és per a solventar els problemes que té el poble. Per tant,
Nosaltres el que més s'aproxima a nosaltres com és agilitat de l'administració, és a dir, un ajuntament àgil i sanejat i sobretot urbanísticament, el pla general. Hem de canviar el pla general i hem de dissenyar la ciutat que volem. Jo crec que en aquestes premisses, perquè nosaltres portàvem Oliva a la ciutat que ens mereixem, el grup que vulgui sumar-se a nosaltres, nosaltres no tenim cap problema, perquè al final serà un pacte de persones, no un pacte de partits. Es diguen com es diguen, perquè Oliva passa, té una situació, conforme hem parlat al llarg de l'entrevista, una situació difícil, oscura, que hem de posar ordre, sobretot en les dues premisses. L'administració, un ajuntament àgil, i després el tema urbanístic, que no sé si havien comentat alguna coseta, fa falta un disseny de ciutat, un disseny de totes les carreteres i artèries que volem, dissenyar la ciutat del futur per a que siga una realitat i que el poble avance i funcione. De no ser així, Oliva no podrà avançar i Yolanda Pastor farà fallida. I com que no volem fer fallida, perquè sabem els problemes que té, el primer que anem a fer és això. El pla general és de l'any 82, que és qui dissenya la ciutat. Per tant, no podem estar basats en unes normes i en un disseny de l'any 82. Tot ha canviat molt. Efectivament. Les connexions Oliva-Piles per la platja. No la tenim. Estan totes les platges connectades, menys nosaltres. Demetrio Pi, és a dir, la rotonda que ve de Demetrio Pi per davant del tenis. La connexió del segon, del quilòmetre 2 fins a la platja. Vull dir, és que són coses que no podem esperar. No podem esperar, és a dir, hem de fer connexions i obrir-nos. Oliva s'ha d'obrir a la platja. És que això és el futur, sense això no podem fer res. No podem fer res. Ara l'eixida sur, que s'obrirà en breu, que això va ser un acord de l'any 2013. Això és el que denota que si tots anem de la mà, jo recordo aquesta visita a Madrid, totes les forces polítiques, entonces, que sabíem el que volíem i ho van aconseguir. Avui és quasi una realitat. Els polígons també s'han d'aclarir. T'han de fer entrades i eixides que corresponguen. Les urbanitzacions per a nosaltres és molt important. És a dir, hi ha urbanitzacions que fins ara es podien obrar i ara ja, bueno, pues, les coses canvien i ja no es poden. I mira, Oliva, si té problema de lo que es veu, té molt de problema de lo que no es veu. I entonces hem de fer legal lo il·legal. Vull dir, Oliva, la tasca que mos ve és dura, però necessària. Hem arreplegat una herència, que és la que és, però hem de posar ordre i el posarem. Estic convençuda que, com sabem el que té, la gent no veurà canvis en un mes. A lo millor de neteja sí, però el que jo estic parlant són problemes de base, problemes d'enquistats, que hem d'arrencar poquet a poquet, per al futur de tots. I això és primordial. És que és precís fer això. Si no fem això, no anem a cada lloc. Passaran 4 anys, més 4, més 4, i Oliva no creixerà. Jo crec que a Oliva li fa falta això. Orde, trellat, saber on volem anar, i Projecte Oliva en el programa ja ho van dir, i la gent ho té molt clar, Rocío. És que la gent ha entès el que nosaltres volíem. I entonces en això nosaltres anem a arrencar la legislatura i la gent agrairà algun dia l'esforç que tots junts tindrem que fer. Pues estic convençuda que així ho farà. Aquesta gestió que vostè va portar al capdavant del que hem comentat d'educació seguirà en Projecte Oliva al capdavant del govern. Sort en esta nova etapa. Crec que després de 4 anys difícils en l'oposició, després de guanyar 2 eleccions consecutives, se ho mereix Projecte Oliva. I com li diuen per el carrer, paciència, perquè molta tasca és la que té per davant. Enhorabona, Yolanda. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat, Rocío, i sobretot a la gent que està escoltant-me, que mil gràcies a tots per tot el que han fet, perquè han demanat un canvi fort, un canvi en la veu molt alta, i que Projecte Oliva estarà per a les persones i no defraudarem a ningú. Sé que cada vot és un vot de responsabilitat, o sigui, i no defraudarem a ningú. Estarem tots junts, sempre, sempre, junt a les associacions i la gent del poble. Mai farem res a soles, mai. Pues nosaltres, des del Grupo Radio Gandia, seguirem ahí pendents de tot el que passa. Oliva, gràcies, molta sort, i ja es dic, nosaltres continuarem pendents de tot allò i de lo que arribi el dia 17 de juny, on Yolanda Pastor serà investida nova alcaldessa de la ciutat d'Oliva. Moltes gràcies per estar ahí una setmana més.